Benvinguts al primer episodi d'aquesta aventura. On el meu objectiu és arribar a Polònia i a República Txeca. Així que comencem aquí a Catalunya, al costat de casa, i ara ens veiem a la gasolinera de Figueres, a posar gasolina barata. Per cert, són les 9:12 i uns 27 graus de temperatura. Em moriré de calor avui, és que em moriré de calor. Joder, jo on estic anant d'Itàlia estaran de màxima com a 36 graus, o sigui... molta calor. Ja estem per Figueres i, per cert, una curiositat, he gravat el que acabeu de veure de la intro i he posat el búnquer, no? I just ha sortit un episodi que el protagonista és de Polònia, i és on vull anar. Llavors, joder, vaya. Vale, anem a posar gasolina. Segurament no la posarem tan barata en el viatge. Bueno, la veritat no sé com està als altres països, però França i Itàlia està bastant cara. I els altres, doncs, no en tinc ni idea. Ens veiem segurament a la frontera. Perfecte, per aquí tenim la frontera amb França. Deixem Espanya enrere. I com que ara no ve res d'interessant, doncs segurament ens veiem pels Alps, que allà ja comença a ser més maco. Ara estic per aquí en un àrea de servei i fa moltíssima calor. O sigui, la moto ara 41 graus, però fa res estava marcant 43 o així, 43, 44. O sigui, fa moltíssima calor. El mòbil està bullint, o sigui, no sé com no m'ha deixat de funcionar. Refrescarem una miqueta. En 2 hores o així arribarem cap als Alps, així que allà ja estarà més fresc. Amb tot aquest equipatge que, com podeu imaginar, fa molta calor. I aquesta moto també és un forn. Per fi hem sortit de l'autopista, ja fa com 20 minuts d'això, i ara estic aquí als Alps francesos. Per aquí aquesta carretera, en direcció contrària a la que estic anant ara, i vaig passar-hi fa com... quan fa, tio? 2 anys. No sé, el segon cop que vaig anar a Itàlia en moto, que també hi ha un vídeo en el canal. Així que ara estic fent aquesta carretera, però a l'inversa. Tot i que ara ens ajuntarem també amb la carretera que vaig fer quan vaig anar a Itàlia. Fa molta calor, aquí ara marca 40 graus, però fins fa res estàvem a 40 i alguna cosa, 41, 42. A veure si a mesura que anem pujant va fent més bona temperatura. També d'aquí a poc m'aturaré a comprar aigua i alguna fresc, perquè és que fa molta calor. Tampoc he dinat, són les 3:40 i només he menjat una pera a casa. Quan faci fresca també menjaré una mica. Veia vistes que hi ha, llàstima que no es veu gaire. És que hi ha com aquesta presa, està guapíssim. Uah, és que veia carretera, I me'n recordo perfectament de quan hi vaig passar, tia. Seguim estant a 38 graus, o sigui, no us sembla, però fa molta calor. I aquest què collons carda, tio. Només tinc ganes d'arribar a un supermercat, comprar alguna super fresc, un Monster o el que sigui, i a veure si em marxa la calor. Ara aquí, en el poble que hi ha a davant, hi ha com un aeroport i un avió a fora. A veure... Sí, efectivament, gent de parar, Ja és tradició que quan passo per aquí m'aturo amb aquest avió. Joder, com pesa la càmera en el casc. Hòstia, està més fotut que l'últim cop que vaig venir. Està molt més fotut. A veure, anem-lo a veure. Tu, sembla que faci fresca i carda molta calor. Doncs, seguim cap a aquest poble que dic, que d'aquí res arribarem. També m'estic quedant sense bateria en el mòbil. Vaya liada, tio. El supermercat estava tancat. Tancava a les 12:30. Ara són les 4:15. I aquí em sona que més endavant hi havia una gasolinera, però no hi havia per comprar coses. A veure, ja tinc aigua, saps? Però volia beure alguna fresc, perquè l'aigua ja se m'ha escalfat. Va, això és el que dic, que hi ha aquí el Total Energies. Ep! No. No sé si està obert o tancat. Ah, crec que està obert, a veure. Hi haig d'anar. Aquí puc fer la volta. Hi ha molta grava. Uau. No veig res ara, tio.
Estic deshidratat, a més, perquè és que em noto fatal. Va, dient que està obert, sisplau. Joder, com patina això. Estarà més tancat que no sé. La calor és la protagonista del dia d'avui. Fa moltíssima. I demà a Itàlia suposo que també en farà. És que mira, la gent, és que totes les motos estan rebentades, o sigui, estan tots fatal. Jo ara, a la que trobi una explanada així per aturar-me, en algun lloc per seure i amb sombra, m'aturo allà, vamos, em faig aquell lloc meu. Les 4:30 encara no he dinat. Sort que he anat beguent durant tot el trajecte. El paisatge està guapíssim, Això no ho treu ningú. Mira quanta gent que hi ha banyant-se, tio. Veia records a Eslovènia, això. Era el mateix, molta calor, la gent banyant-se en el riu. Al final jo també em vaig acabar banyant. El pitjor és que encara no sé si vaig bé de temps o no. A veure, ara estava passant per aquí. Estàvem ja començant a enfilar-nos a la muntanya i he vist un lloc guapo. I ara és l'última oportunitat de poder estar en algun lloc al costat del riu. I a veure això on va petar. Anem a fer una mica d'off-road, hem canviat la suspensió i tot. A veure si tinguéssim sort i això porta al riu o alguna cosa. Uau, estic anant molt ràpid. Joder. What the fuck? Central hidroelèctrica. No sé si tirar o què. No té gaire bona pinta. Deixem la moto aquí aparcada i ara anem al riu a veure si pot anar o no. Bé, després passarem per allà dalt, per aquella carretera d'allà. No sé si és gaire bonita, això. Ojo! Per aquí hi ha el riu. Opale! Pues no sé si venir aquí, Oh! God! He anat a la moto a buscar les coses i deixar el que no em feia falta. I res, tinc aquí el dinar i també el banyador. Així que el primer és Monster, sí o sí, perquè és que si no, cauria aquí al terra. No sé què tal ens sentireu, perquè s'està girant vent, sembla que vingui tempesta. Tinc el Monster, de veritat, em tremolen les mans i tot, Joder, està bé. Aquí està millor, per lo menys, que allà, que tot el trajecte que portem fet. Aquí a la muntanya sembla que sí està millor. Vale, ara miraré l'hotel on està, quina distància està, per saber si vaig bé de temps. I si tenim temps, doncs potser posaré els peus a l'aigua. Si no, doncs s'hauré de tirar. Acabo de reservar l'hotel, on tenia previst anar. Llavors, ja estic tranquil. Per cert, l'hotel està a 2 hores i ara són, crec que les 5 o alguna cosa així. O sigui que anem superbé. L'únic que hauria de comprar aigua, però bueno, ja trobaré algun lloc. Per cert, m'he posat aquí amb el banyador i amb samarreta. I ara sí que sí està bé, tio. Està molt freda. Està superfreda, tio. Uau, fa mal i tot, Està molt fred. Però fora fa calor, saps? Uau, està gelada, tio. Oh, quin mal els peus. Hòstia. Merda, ara tinc els peus... Ara tinc els peus plens de sorra i me'ls haig de netejar. Joder. A veure. Vale. Hòstia! Quan estàs 10 segons, no pots. Està molt freda. Vale, va, anem a dinar. Ara que ja estem refrescats. Està supercalent. D'acord, tornem a estar llestos. Mòbil a la butxaca carregant. Per cert, de tanta calor que aquesta enganxina d'aquí, o sigui, és un velcro adhesiu que amb la calor s'ha desenganxat, que és on hi tinc l'Apple CarPlay.
i s'havia desenganxat. O sigui, imagineu si fa calor, tio. Bueno, ara no, si feia calor, perquè això ha sigut al mig de l'autopista a França. Vinga, arrenquem. 2 hores 12 minuts per arribar al destí. Joder, com pesa la moto, tio. Crec que tots els viatges, absolutament tots, hi ha algun moment que dic, joder, com pesa la moto. O sigui, estic totalment segur. Ok, pugem cap a la muntanya i si us plau que no faci tanta calor, de veritat. Ara sembla que no hi hagi tant de trànsit. Uf, quanta grava que hi ha aquí. Joder. Ara veurem on he estat abans. No he estat allà abans, allà baix. Que bonic que és això. A veure, quan hi hagi marques al terra no mola gaire. I que hi hagi un tràiler aquí tampoc mola gens. Uepale. Tu, això és super xulo. Mira això. Vale, arribem a la frontera entre França i Itàlia, en els Alps. Hi ha molta gent. L'últim cop que vaig estar aquí no hi havia quasi ningú. Anem a fer postureo. Tot això és la part francesa i això és la part italiana. Ho sento per no gravar molt bé, però és que fa mal d'esquena. Estic molt cansat i vull tirar. Vull anar a algun supermercat que no em cobrin 50 euros per una aigua i cap a l'hotel. Així que tirem. Sí que em costarà editar això, tio, amb tants de clips del mòbil, de la càmera i tot. Vale, estem a Itàlia, on es pot avançar quan hi ha línia contínua, on a l'autopista, si hi ha un rètol de 60 pots anar a 150. I no sé, hola, aquell llac així no l'havia vist mai! Jo l'havia vist... Ui, va, això està gravant superalt. Jo aquest llac l'havia vist congelat. Uau, que maco està, no? En continu, evidentment. Mireu, mireu. És que això és Itàlia. La definició d'Itàlia és això. Mare de Déu. Oh, i a més amb un Lancia davant, tio. Ai, Déu meu. Mira això, no. Clar, jo això ho estic veient amb els gràfics amb ultra. Vosaltres no sé com ho veieu, però és que es veu el sol, tio, entrant aquí. Fuà. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Mira aquestes curves, tio. Mira això, tio. Quina barbaritat. Per cert, temperatura, anem a parlar de la temperatura. 27 graus, xaval. Dios, que bé si està. Tio, mai havia vist tantes Africa Twins. Tot el que hi ha davant són Africa Twins, fins i tot aquella antiga. Madre mia, quanta gent. Hòstia, quantes motos. Quin poble, més maco. Joder. Ara ja estem baixant bastant i torna a fer calor, estem a 32 graus, així que tornem-hi. Segueixo tinguent molta set. A veure quan puc trobar algun supermercat. El canell rebentat, tio. Quanta sorra. Sort que l'he vist. Una mica de temps. Va. Uau, quines vistes. Vale, al final, com que hem passat per aquest poble gran i hi havia un Lidl, doncs anem a comprar aigua al Lidl. En teoria només necessito aigua, així que serà fàcil això. Aniré així tal qual, amb la jaqueta de moto i tot. Per aquí ja estàs parada d'aigua, per fi. Que bonic que és Itàlia! I que malament condueix la gent a Itàlia! Joder! Joder, acabo de deixar de gravar fa res, o sigui, no han passat ni 5 minuts. Però és que mireu això que maco, tio. És guapíssim tot. Falten 2 minuts per les 8
I aquell edifici tan gran és l'hotel. Segon cop que hi vaig. Els altres dies no em faré pas aquesta matada de conduir tantes hores, sinó que intentaré arribar a l'hotel més aviat. I això... Uol, estic per deixar la moto aquí, que es banyi una mica, I have a reservation. No, grau. Estic a l'habitació. Mireu com estic suant. Quin puto fàstic, tio. Vaig a dutxar ja. Brutal, la posta de sol darrere els Alps. Està guapíssima. I això és el que us deia. De la calor s'ha desenganxat el velcro. Tot això hi ha adhesiu. Està escarós ara. Per cert, fa molta calor, fora. Acabo d'endreçar la moto i me'n vaig editar el vídeo. Estic flipant, gent. He anat aquí a veure què hi ha. I de bebides... Perdó. Si vas a idioma, hi ha català. Begudes fredes. Hi ha català. Estem a Itàlia, tio. Aigua sense gas. Mira, val 2 euros. Compraré només perquè està en català, tio. Dios, sí que n'hi va poc. Per aquí al lavabo. Un mirall molt estrany. Per aquí al llit. Un llit individual, jo crec que és. Tot i que la idea que era doble. Un sofà. Una taula. Una nevera. La finestra. Perquè tinc tot penjat. Espero que no caigui. Hi ha una tele, hi ha per penjar coses. Aquesta és l'habitació, està bastant bé perquè té el sofà i una nevera, una taula gran, és àmplia, té moqueta. Està a 55 euros. Com ja havia dit, no és el primer cop que vinc aquí, però això he repetit perquè em va agradar molt. Va, em poso a editar que si no se'm farà tard, que ara són les 8 i alguna cosa. Que es farà tard, diu el cabró. Són quasi les 12 de la nit. I tot just només he acabat de fer els talls, em falta posar la música. Bueno, fins aquí aquest vídeo, a veure si demà surt millor. Així que, a veure, és una locura això de fer un vídeo diari, però no m'enrotllo més, així que adeu.